ciutat romana situada en les nostres terres. No tothom tenia els mateixos drets. Hi havia diferents grups de persones. Comencem pels que tenien menys drets, els esclaus. Som esclaus i no som lliures. No tenim drets ni podem votar. Treballem per altres persones i no rebem diners per aquests treballs. Fem les feines més dures que ningú en fer. Portem roba molt pobre i amb materials dolents. Seguim amb un altre tipus de persona, els lliberts. Som lliberts i abans érem esclaus, els nostres senyors ens han alliberat. Podem treballar i podem guanyar diners, però no podem viure bé i depenem dels nostres antics senyors. No som considerats ciutadans i no tenim tots els drets. La nostra roba ha millorat, però segueix sent simple. Ara veureu un canvi important en el següent tipus de persona, els ciutadans. Som ciutadans i som homes i dones. Tenim dret i també podem votar. Podem tenir algunes propietats i treballem de països i artesans. No som polítics ni persones riques. Portem roba feta de material molt comú. Finalment, veureu les persones més importants de la societat, els ciutadans rics. Som ciutadans rics. Molts de nosaltres som polítics. Tenim molts diners i som les persones amb més drets. Vivim en cases grans i podem tindre més d'una casa. Tenim esclaus per fer les feines dures i la nostra roba està feta amb materials molt cars. Com podeu veure, la societat era desigual i no tothom vivia igual. Al conjunt romà de Sencelles no sabem qui vivia ni com vivien, però gràcies al seu mosaic podem observar també aquestes classes socials. I fins aquí la part del nostre teatre. Quina festa més divertida! Sí, però aquesta casa ha quedat feta un desastre. El pare de Filolaqués no està a les escoltes. Ho sé, però havia caigut el meu amic. Filolaqués, gràcies per comprar la meva llibertat. Ara sóc lliure. Està molt valent per part teva. Notícia important, el teu pare està a punt d'arribar. Ara sí que tinc un problema! El teu pare s'enfadarà molt. Tranquils, tinc un pla i serà terrorífic. Per fi torno a casa. He viatjat molt i vull descansar. No entris, Sama, no entres. Has d'esperar aquí. Per què? Perquè ara a casa hi viu un fantasma. Un fantasma no disciplina. Fora d'aquí. Ai, mare, no és veritat! Hem hagut de marxar corrents. D'on viviu ara? Hem comprat una altra casa. Quina casa és? La del veí del costat. Vinc a cobrar els diners que em deveu. Diners? No m'ha anat tot préstec, jo. Els diners de la casa nova. Exacte, els interessos del préstec. Tot això és molt estrany. Bon dia a tothom. Veí, és veritat que m'has venut a casa? No m'ho puc creure. Jo no. Què dius? Jo no he venut res. On voldria, si no? M'has enganyat! Pare, t'he de dir la veritat. Parla ara mateix! He gastat els diners per comprar la llibertat del meu amic Fidel. Gràcies a ell ja no som esclaus. Ho sento si t'hem causat problemes. T'has gastat tots els diners? Sí, però ho vaig fer perquè volia ajudar el meu amic. Filolaqués només volia fer el bé. Tu ets un bon amic i tots hem après una lliçó. Fill, estic enfat perquè no m'ho has explicat. Però també estic orgullós que hagis ajudat un amic. Això diu molt de tu. Gràcies, pare. Prometo ajudar-me'l a la casa.
I jo bé, potser no tornaré a inventar fantasmes. A tu et vigilaré, i a la propera al pell. I jo m'ensapareixo, me'n vaig. Bé, t'he perdonat, però m'has d'ajudar a fer una cosa. Una cosa? Quina cosa, amo? Te'n vas espantar amb un fantasma, oi? Sí, bé, però és una mentida petita. Doncs ara et toca a tu fer de fantasma. Jo, fer de fantasma, no m'agrada gens aquesta idea. Vinga, posa't així, és puc confiar a la nit. Sóc el fantasma! Paret, has sentit aquest soroll? Si el fantasma era el meu amic i no hi és a casa. Ara ja sap que ets quan algú fa bromes. Serà possible? Pensava que estaves a part meva. Sí, el teu pare m'ha fet tornar-te la broma. Amo, prometo no tornar a inventar fantasmes. Finalment, Filòleg es va prendre la lliçó i no va tornar a mentir-me. Però va aconseguir el que més buscava, la llibertat del seu amic.